Les farmàcies comencen a repartir avui les primeres mascaretes gratuïtes per cada ciutadà que ha repartit la Generalitat de Catalunya. En podem disposar d'una gratuïta anant-la a buscar amb la targeta sanitària. La pluja ha provocat que aquest matí les farmàcies de Manresa no acumulessin les cues que s'esperaven per recollir les mascaretes gratuïtes. La Generalitat va fer dissabte la primera entrega d'un milió i mig de mascaretes a les farmàcies, que s'han començat a repartir avui. Per exemple, a la farmàcia Riu, la Generalitat va fer dissabte la primera entrega de màscares. El govern n'ha repartit un milió i mig a les farmàcies catalanes, que s'han començat a repartir avui, les quals pertanyen a una partida de 14 milions que es distribuiran en les properes 6 setmanes. Aquestes mascaretes són d'un sol ús, és a dir, tenen una estructura, que n'hi diuen del tipus que són com quirúrgiques, i protegeixen amb un determinat... tenen aquesta estructura, que ja el que dic, no són reutilitzables, sinó que es porten fins que el seu ús acaba, diguem, que ja no es poden fer servir, perquè ja es comencen a deteriorar i es fan malbé. Nosaltres ens van explicant les normes de com s'ha d'anar fent a mida de que van tenint també la informació i que les normes aquestes que ja us he explicat una mica abans, que en principi en toca un a la població, una per cap, i llavors aquesta mascareta es reparteix gratuïtament. Aquest matí el sistema informàtic de recepta electrònica s'ha col·lapsat i això ha fet que a les farmàcies els fos impossible seguir amb l'entrega de mascaretes. El nombre elevat de dispensacions ha sobrecarregat el sistema, que ha caigut. Per això és molt important la recomanació del Col·legi de Farmacèutics, que insisteixen que només vagin a les farmàcies i se saltin al confinament aquells que necessitin les mascaretes perquè no en tenen, són un col·lectiu de risc o bé les necessitin per qüestions laborals. Mentre les farmàcies comencen a fer el repartiment gratuït, fa una setmana que pobles del Bages, els ajuntaments, s'han mobilitzat per entregar-les porta a porta. És el cas de Sant Mateu de Bages, que ha recorregut els 5 nuclis del municipi per donar a cada veí guants de nitril i mascaretes de tela, els primers aconseguits a través de la Diputació de Barcelona i les mascaretes a través d'una empresa del Solsonès.